terme aquest de la Xica. Ara estem aquí a la part de darrere de la Xica i us explicarem les 4 cosetes que té i després us explicarem tot el de davant i les característiques de l'excursió. Si mirem aquí darrere, aquesta és la part trasera, és una part que també té tracció. És una part que té tracció a les xinilles. I a part d'aquí, aquí van 11 persones, cada un té el seu cinturó de seguretat, en aquests moments estan amagats perquè així no molesten. A part d'això hi hem ficat una televisor amb la qual podem estar veient la part de davant, perquè com que és una mica tancat, la gent així pot veure el que jo veig quan estic conduint. Tenim una càmera també, que això ens permet veure el conductor, la gent que hi ha aquí darrere, interactuar amb ells, i després tot un sistema de megafonia també per poder anar interactuant. A part d'això, tenim la calefacció, que expliquem aquí, tenim tots els controls de calefacció perquè la gent s'ho vagi combinant, i si us sembla anem a la part de davant i us ensenyo la part de davant. Aquesta és la part de davant, és la part on tenim el motor, també té tracció a les xinilles, per suposat, igual com la de darrere, i aquesta és la part del conductor. Com podeu veure, això no deixa de ser un vehicle militar, el que l'hem restaurat al 100%, és un vehicle que és de l'any 86, però com podeu veure, està totalment nou, perquè l'hem desguassat tot i l'hem fet tot nou. El tema de controls és una cosa molt senzilla, porta un motor Mercedes 6 cilindres, porta un canvi automàtic, un accelerador, un fren, un volant i uns bons botonets, que sembla que n'hi hagin molts, però una vegada la fem funcionar hi ha 4 botons. A part d'això, tot el sistema d'aquí és tot el sistema multimèdia que us deia. Aquesta és la pantalla que ens permet veure la gent de darrere i escoltar-los. Aquest és el sistema multimèdia que tenim equipat per poder interactuar, escoltar música i fins i tot podem ficar també altaveus a fora per fer megafonies i fer el que ens puguin demanar els nostres clients. I sobretot les ràdios de comunicació que tenim amb la resta de l'estació per poder estar sempre en comunicació i tot bé. A part d'això, el que es deia, darrere poden anar 11 persones i aquí en poden anar 6. 2 van aquí davant amb el seient de conductor, com veieu, i si veniu cap aquí darrere, aquí darrere tenim els altres 2 seients. Molt bé. Quin tipus de viatge fareu? Nosaltres el que farem, l'empresa Gicafé, el que estem fent són excursions temàtiques per l'estació, per tota la zona d'Arcalís, tant de la Barcetà com de la Coma. Són excursions que tant es poden fer al migdia com a la tarda. Les més maques per això són a la tarda, que és a l'hora que ja plega tothom, i és quan l'estació ja es queda solitària, és quan podem disfrutar de la natura i de les sensacions maques que hi ha. I ara, si us sembla bé, anem a fer una excursioneta, és a partir de les 5:30, la primera excursió, i us ensenyarem una mica de paratge, us informarem una mica de com funciona l'estació, les màquines, els canons de neu, els animals que podem trobar i tot el que vosaltres vulgueu saber i preguntar-nos. Molt bé, Ramon, endavant. Sembla estrany amb el vent que fa que estigui tapant així, però hòstia, està fent bastant vent. Està ruf, això, no? No, jo crec que és més ventada, que... I ara som al final del nostre viatge. Després d'una hora i mitja d'estar donant voltes per l'estació d'Arcalís i aprenent una miqueta del nostre món, és el moment d'entrar en aquest túnel, que nosaltres li diem la cova, i disfrutar una miqueta d'un vi calent i de l'espectacle que tenim aquí. Vine i ja veuràs.